autors nous. I aquest és d'aquí. La Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant torna un any més amb el seu club de lectura. Aquest dimecres 18 d'octubre a la Sala Bonet Castellana va tenir lloc la primera sessió del club, on el llibre escollit per començar va ser Em dic Lucy Barton, d'Elizabeth Strout. Nosaltres entreguem un llibre, la biblioteca s'ha preocupat de buscar un exemplar per cada participant del club, l'entreguem i a la sessió que li posem aquella data, li posem una data en una sessió i comentem aquell llibre. I llavors ja donem el següent, per comentar el següent mes. Aquest club de lectura del municipi es va crear l'any 2012 i sempre ha tingut un èxit de participació per part del veïnat dels diferents nuclis. Doncs som un total de 24 persones. El que passa és que hem tornat a generar llista d'espera perquè no podem encabir a tothom que voldria formar part d'aquest club. Els lectors i lectores agraeixen aquesta iniciativa per tal de poder compartir l'experiència del llibre des de diferents punts de vista. Veure com altra gent viu el mateix llibre, perquè llegir és una experiència molt individual, diguem-ne. Tu entres a un món que l'autor te proposa, diguem-ne, però cadascú ho viu d'una manera. I veure com, o tractar de veure com altra gent entra a aquell món. Els horaris de les sessions són un dimecres al mes a les 6 de la tarda a la Sala Bonet Castellana de l'Hospitalet de l'Infant. Sí.